estat propi és evident. També per això, i no vull deixar de dir-ho, el nostre compromís no és només en el terreny de l'alliberament nacional, que insisteixo que és evident que és així, però també tenim en igual mesura un compromís en el terreny de l'alliberament social, i s'ha comentat també, sobretot en campanya electoral, que nosaltres d'alguna manera podíem dibuixar-nos com els hereus d'aquests primers independentistes que en la dècada dels 60, de la llarga nit de la dictadura franquista, van postular que l'alliberament social i el nacional havien de ser un binomi indestriable. Aquí ens movem nosaltres, com també ens movem amb una aposta per la radicalitat democràtica, per l'aprofundiment d'un nou sistema de gestió col·lectiva, per l'antipatriarcat, etc. I dic això no perquè vulgui distreure el debat, sinó perquè segurament quan parlem de full de ruta o d'apostes o de determinats posicionaments que com a CUP puguem tenir, és necessari que puguem visualitzar tot el ventall, si voleu dir-ho així, que conforma la nostra ideologia, que és independentista, però que també és més coses. Un cop dit això, el Jordi parlava dels de l'autobús, que eren poquets i que no sap si eren guapos o lletjos, en qualsevol cas. Sí que és veritat que nosaltres hem estat aquells que ens hem manifestat pels carrers l'11 de setembre i en les diades de les altres parts del territori, sovint sentint-nos molt sols. Per tant, nosaltres enteníem en aquell moment i seguim entenent que la mobilització és essencial per a la conscienciació, no perquè deixés d'estar de moda el fet de ser independentista, nosaltres deixàvem de sortir al carrer reivindicant la independència. Així ho hem fet fins ara, així ho seguirem fent fins que ens toqui i per tant no volem abandonar tampoc aquest capital o aquest cabal o aquesta trajectòria que d'alguna manera ens acompanya i ens avala i que ens ha fet deixar també molts companys pel camí, molts companys que han patit repressió per això, per reivindicar la independència, per